Bé, un exemple de com això és de l'últim que he fet i explico com he arribat a aquest relat. Vaig arribar a Sarajevo a l'abril. Aquestes parets estan plenes d'impactes de bala encara, i t'impacta molt veure tota la ciutat encara amb totes les traces de la guerra. I el primer o segon dia, ell, amb qui estava, em va fer donar, diu, Sarajevo té colors, té detalls de color. I vaig començar a buscar els colors a Sarajevo. Llavors mentre sortíem a passejar i traiem a passejar el gos, que és literalment el que fèiem, vull dir que no anava amb una finalitat de fer un reportatge, però duia la càmera, anava buscant imatges que el fil argumental fos el color. Aquestes façanes, això és la biblioteca la van incendiar el 92 i van cremar milers de manuscrits bosnis que hi havia dintre, la va cremar precisament un professor de literatura que havia donat, o sigui que és ja la incongruència total, el professor de literatura incendiant la biblioteca que conté manuscrits seculars. I està reconstruïda des de fa 3 o 4 anys, és molt maca. Li vaig donar un color especialment, un color molt pujat, perquè buscava el color tot arreu. I una altra cosa que em va impactar molt va ser sortir i trobar a la cantonada el blanc. I veus que el blanc és un altre color que ha d'explicar Sarajevo, perquè hi ha clapes i clapes i clapes de blanc. Llavors jugàvem els verds, la primavera, el blau, el blanc, els colors de les flors, que tot sovint hi havia tocs de color, el cel, façanes, o sigui, a tot arreu anava buscant imatges amb un punt de color. Aquí aquest potser és el de menys de color. Aquest em va agradar per les 3 figures, una monja, una noia musulmana i un oficial de l'exèrcit passant per sobre un dels ponts que durant el setge de Sarajevo era dels ametrallats pels franctiradors cada dia. Al capvespre, les llums al capvespre són màgiques a totes les ciutats. Vull dir, aquesta hora que es pon el sol i encara queda ressol en el cel genera unes imatges que són increïblement maques i boniques. És una hora ideal per qualsevol fotògraf. De fet, en diem l'hora màgica moltes vegades i dura una horeta mentre encara hi ha ressol en el cel. Aquí estaven jugant, això és la catedral ortodoxa i sempre hi ha gent jugant a escacs a fora, al terra. I aquesta, aquí ja comença a ser molt fosc, això és una de les roses de Sarajevo. Això és l'impacte d'un obús que va matar 50 persones i estan marcats al terra, o sigui, no els han reconstruït, estan a parets, a terres i això, continues amb l'impacte del que va ser el setge. I aquí és l'última perquè ja es feia molt fosc. Les colines, com tota la ciutat va creixent amunt per totes aquestes colines, els tramvies són un altre element de color. És a dir, he anat buscant molt els colors. No sé què n'acabarà sortint, però de moment ho vaig treballant. És a dir, quan les feia buscava notes de color i ara durant el revelat intento potenciar el color. Aquest exemple era un dia allà a Sarajevo que es va posar a ploure i vaig quedar xop. I m'haig donat compte que en un carrer dels carrers comercials el reflex de la gent que passava pel carrer sobre els miralls, sobre els vidres, era interessant. En genera amb facilitat tot un altre relat, tot un altre... Tots són reflexes de la gent en els aparadors. Menys aquesta vaig intercalar una que no és de reflexe, que uns paraigües que hi havia allà. Però la majoria són aquesta barreja d'imatges que crea el vidre mullat, la gent que passa, que com que hi ha poca llum les fotos et surten mogudes, mig desenfocades. No necessàriament hem de buscar sempre la fotografia ben definida perquè podem jugar amb la fotografia així moguda. Maramures, com us deia abans, era la gent.
O sigui, ens van convidar a tot arreu. O sigui, aquí és un altre plantejament. Busques el tema que vas a explicar és la gent. Vam entrar dintre la missa ortodoxa dura 2 hores cantades, és llarguíssima, i a tot és cantat. Aquí hi havia moments concrets en els que podíem fotografiar, però molt pocs, érem 2 en tota una església, i el guia, quan veia que de seguida ens començàvem a fer pesats, ens avisava i ens en retiràvem. Vull dir que era allò de passar al màxim desapercebut, perquè a més estan a missa durant 2 hores i estan fent un acte, vull dir que no els pots molestar, la gent, i en canvi et deixen ser-hi. Això ens van convidar a un enterrament. L'enterrament també va durar 2 hores, la missa prèvia. Era la celebració d'un enterrament, vull dir, no vaig veure el mort, feia temps que hi era, no vaig tenir clar si feia un any o si feia una setmana o quan feia, no vaig tenir massa clar. Però el curiós és que quan es va acabar es va convertir en un dinar col·lectiu que, com podeu veure, estan menjant assentada sobre una tomba. Totes les tombes estaven plenes de gent de pícnic, vull dir, com ens anem a la font. Bé, el tema aquí era la gent i també és un tema que vaig treballant. És a dir, sempre és important, si podem, trobar un fil comunicatiu, un relat a partir del qual creem les imatges. Hi havia una exposició a la Fundació Mapfre fa poc del Yoshi Sakamoto, que tot eren sèries i explicava que per ell no podia fer una foto sola perquè no hi havia cap foto d'ell que tingués sentit per ella mateixa, que tenien sentit les seqüències de fotos. Doncs moltes vegades és això, vull dir, no expliquem amb una sola foto, sinó que expliquem un relat, creem un relat a partir d'una seqüència de fotos. I les eines de publicació digital ens ho faciliten, perquè ens permeten crear aquests relats amb facilitat. En recerca d'un tema, llarga exposició. Aquesta és una fotografia, per fer la foto em vaig posar dintre l'aigua, amb l'aigua pels genolls, amb el trípode clavat a dintre l'aigua. Això és l'abadia, això del fons és el canal Sant Carles de la Ràpita i són les taules de mariscadors del Delta. La fotografia té 5 minuts d'exposició amb filtres. Aquests 5 minuts ens generen que el mar quedi aquesta cosa difuminada, que les boires es mouen durant 5 minuts i creen aquests moviments. Clar, podem anar de viatge a fer aquestes fotos, però hi podem anar 2, perquè esclar, amb un autocar a fer aquest tipus de fotografia no es pot fer, però 2, 3 sí, i és molt interessant aquesta fotografia, aquest tipus de foto. Aquesta és una altra de la mateixa taula. Aquesta és el Port de Mar, també al Delta de l'Ebre, a la part que dona cap a l'Ampolla, al dematí. I clar, la llarga exposició ens dona aquests miralls, quan l'aigua està calmada, que les boires es mouen, el mar es converteix en un mirall difuminat, o sigui, ens permet un tipus de fotografia diferent que, hi ha fotògrafs que viatgen a fer aquest tipus de fotografia, però això sí, 2, 3 com a molt, perquè pots passar tot un dematí per fer 4 o 5 fotos aquí, perquè cada una té 5 minuts, 10 minuts d'exposició, si t'equivoques i has de doblar el temps de 10 minuts són 20 minuts, a mitja hora n'has fet 2, i potser encara no has tret la que volies. Vull dir que és un tipus de fotografia que evidentment vol molta paciència. Té la gràcia també que estàs tantes hores a dintre l'aigua, al mig del delta, i al moment que els animals passen de tu. Vull dir, ets un element més d'allà i comencen a passar per sobre, com que tu no et mous, tampoc diu res. És una sensació impressionant, vull dir, tant a la nit com durant el dia, i vas veient això, com es belluga tota la vida al voltant, perquè quan portes 20 minuts aquí al costat d'això ets un estaquirot, un pal per ells igual que l'altre, comencen a passar per sobre i se t'acosten i tot plegat. La llarga exposició en el Pedraforca feta digitalment, és a dir, aquí les boires aquestes que sembla que estiguin fetes en filtre, en realitat no, estan fetes un dia d'excursió, caminant, de trekking, crac, la foto típica, que el digital també ens permet agafar les boires i fer el difuminat,
No és el mateix resultat, perquè aquest està tractat, però el poso perquè veieu que no necessàriament hem d'estar-nos 10 minuts per fer la foto en el lloc, sinó que també ho podem treballar digitalment, no?